El recinte Firal de Remolins acollirà del 14 al 16 de novembre la primera edició de Casa Innova, un saló especialitzat en interiorisme, decoració, moble i tot allò vinculat amb la llar. La proposta sorgeix conjuntament de la Cambra de Comerç de Tortosa, l'Ajuntament i l'empresa IDEM Màrqueting i Comunicació amb la voluntat de promocionar un sector productiu i de serveis al territori com és el moble i alhora ampliar l'oferta firal de la ciutat. Així està previst que la fira compti amb una 60ena d'expositors on es mostri tot tipus de mobiliari, equipament per a l'oficina, la cuina, el bany, la terrassa i el jardí, il·luminació o artesania i també entitats financeres. El president de la Cambra de Comerç de Tortosa, José Luis Mora, ha remarcat que en aquesta fira hi haurà empreses i professionals molt vinculats en el sector i ha apuntat la importància de la celebració d'una fira d'aquestes característiques en temps de recessió econòmica. Estem involucrats i creiem que és el moment de promocionar al màxim els nostres productes. Hem volgut fer una fira totalment especialitzada, que el públic que vingui no el fessin vindre a perdre el temps. És una fira d'equipament de la llar, en tot el que això representa. Per la seva banda, el segon tinent d'alcalde, regidor de promoció econòmica de l'Ajuntament de Tortosa, Ricard Forés, ha afirmat que Casa Innova és una mostra de la voluntat del govern municipal de replantejar el model firal de Tortosa i apostar per fires especialitzades. De fet, Forés ha detallat que després de realitzar una diagnosi junt amb un grup d'experts, es va concloure que calia fer una fira relacionada amb un sector productiu del territori com ara el moble. En la mateixa línia s'ha pronunciat el representant de l'empresa IDEM, Eduard Vicente, que ha remarcat que el Montsià és un referent a Catalunya en el sector del moble i que aquesta és una bona oportunitat per ampliar l'àrea d'influència del certamen fins a Castelló i fins al Baix Camp i el Tarragonès pel nord, així com perquè les empreses adquireixin prestigi i estableixin un contacte directe amb el client. Les nostres comarques, concretament, el Montsià és referent, al igual que l'Alt Camp, a nivell de Catalunya. Per tant, si hi ha un sector que lidera tot aquest aspecte sectorial, això ja dona peu a que, lògicament, Tortosa pugui ser referent d'aquesta producció en concret. A diferència d'un anunci publicitari, permet crear prestigi, contactar directament amb el seu client, presentar novetats, saber com està el mercat, saber com està la competència, posicionar-te d'una manera molt diferent, a la vegada que lògicament la gent està entrant, encara que sigui de manera virtual, a la teva botiga. Per tant, nosaltres estem convençuts que en moment de crisi la millor manera és ser proactiu i organitzar activitats firals o de relacions públiques que permetin un contacte directe amb el client, fins i tot per saber quin és el seu neguit o quina és la seva problemàtica. En el marc de la fira també està previst realitzar reunions i trobades professionals per l'intercanvi d'idees i es realitzarà el concurs Casa Innova, que premiarà els 3 expositors més ben decorats. També es muntarà una exposició temàtica vinculada amb el centenari de la Cambra de Comerç de Tortosa. El preu de l'entrada serà de 2 euros.